El sector agrari està, és a dir, no es produeix pel que mengem. No hi ha cap relació entre el sector agrari i la ciutadania en general que menja. Importem més del 70% del que mengem. Només el 30% està produït aquí a Catalunya. Davant d'aquesta situació, podríem dir que la sobirania alimentària estem a un nivell d'un 30%. És a dir, a Catalunya es produeix el 30% del que mengem. La resta és importacions, exportacions, i no sabem d'on ve moltes vegades el que mengem ni com s'ha produït. Aquesta és la conclusió de la primera part del meu estudi, que tractava de la situació actual.